de fa 700 anys us hem acompanyat en els moments més feliços de la vostra vida i també en els més complicats. Des de l'Hospital de Figueres, des del Centre Sociosanitari Bernat Jaume i des de l'ABS de l'Escala, 3 centres que sumen més de 900 treballadors assistencials i no assistencials. Amb un sol propòsit, garantir la salut i el benestar dels ciutadans de l'Alt Empordà des de Figueres, la seva capital. creiem en el respecte, el compromís, l'equitat, la sostenibilitat i la qualitat. Cada dia ens esforcem per millorar, perseguint l'excel·lència. Som professionals implicats, motivats per la vocació de servei. Ens agrada innovar, marcant-nos nous reptes. La pandèmia del coronavirus ens ha posat a prova a tots, professionals, usuaris i familiars. Hem estat aquí de dia i de nit, al costat del que pateixen. Cuidant sempre, curant quan es pot. Hem plorat impotents davant la mort, el dolor, la solitud i la por. Ens heu agafat la mà quan us ha calgut. I hem refet un gran pacte no escrit. Amb la confiança que ens havíeu fet des de sempre, nosaltres hem respost aguantant la duresa d'aquest combat extrem. I la comunitat n'està sortint guanyadora. Vosaltres ens heu enviat regals, ens heu enviat menjar, ens heu escrit cartes i ens heu aplaudit cada vespre. Nosaltres avui us volem dir gràcies. Ara que són Fires i Festes de la Santa Creu, us retornem un aplaudiment que ens neix del cor, que anirà des del campanar de Sant Pere fins al Canigó. Que tingueu unes bones fires i festes de la Santa Creu 2020, confinades.